Llíber és un dels pobles amb més encant de la Marina Alta. Situat a la vall de Pop, té actualment al voltant de 1.000 habitants i es caracteritza per la bellesa del seu entorn natural i l'encant del seu nucli urbà. No obstant això, una trama d'especulació urbanística entre una gran empresa constructora amb el col·laboracionisme de l'Ajuntament pretén atemptar de manera irremeiable contra la qualitat de vida i harmonia de tota la vall. Aquesta trama urbanística va començar el 1990 a la proposta de reclassificació dels terrenys situats al paratge de la Muntanya Llarga perquè passaren a ser urbanitzables. El 1998, amb Eduardo Zaplana, encausat per corrupció i blanqueig de capitals com a president de la Generalitat Valenciana, se sol·licita la cèdula d'urbanització, però aquesta és denegada. L'any següent, el 1999, es presenta una documentació molt semblant per a corregir alguns aspectes que s'havien rebutjat en la proposta anterior. Finalment, l'any 2000, s'aprova el document d'impacte ambiental subjecte a 4 condicionants que calia subsanar. El primer, s'indica que cal realitzar un estudi sobre el barranc i els possibles sistemes d'evacuació per prevenir inundacions. El segon, s'ha de realitzar un estudi sobre el funcionament de l'estació depuradora de Llíber que aboca les aigües residuals al llit del riu Gorgos. Tercer, cal assegurar la sostenibilitat del sistema de recollida de residus. Finalment, el quart, s'insta a elaborar un programa de vigilància ambiental en un entorn amb un risc altíssim d'incendis forestals. Tot i això, el 20 de març de 2001, el conseller d'Obres Públiques de l'època, del Partit Popular, aprova l'homologació del projecte sense complir cap ni una de les 4 condicions imposades. A més, tampoc s'havia elaborat l'inventari ambiental ni es contemplava el risc d'erosions, tot i que bona part de la urbanització es troba en terrenys amb pendents superiors al 30%. Anys després, a Llíber es destapa una trama urbanística que venia cases il·legals construïdes en sòl rústic. L'operació Ruïnes va provocar la detenció de 18 persones, incloent-hi l'aparellador municipal i l'alcalde del Partit Popular, com no podia ser d'una altra manera. Cèlebres foren els cartells que es van haver de col·locar a les entrades de la població, on es deia textualment: antes de comprar una parcela, verificar su situación urbanística. Amb aquests precedents, el 2016, amb només un únic partit polític que es presenta a les eleccions municipals, com no, el Partit Popular, es reactiva aquesta macrourbanització i el 2022 el projecte comença a desenvolupar-se. Poc després d'iniciar-se les obres d'urbanització, es presenten diferents denúncies i el jutjat administratiu número 4 d'Alacant imposa una paralització cautelar de les obres, on s'assenyala de manera específica el problema del clavegueram. Aleshores, el mateix Ajuntament de Llíber, de manera injustificable, desestima la paralització, argumentant que les obres del clavegueram estan desvinculades de les obres d'urbanització. A efectes pràctics, es fracciona el projecte d'urbanització i es continua a tota pressa amb les obres. L'Ajuntament, en tot moment, sembla seguir el dictat de l'empresa, aplicant una política d'efectes consumats per dur endavant un projecte tan desproporcionat, ja que la superfície de la urbanització serà 3 voltes i mitja l'actual superfície del nucli urbà. El macropai està apartat i totalment desvinculat del nucli del poble, amb els conseqüents problemes de segregació, manteniment i lògica urbanística. La gestió de l'aigua planteja també un greu problema. Actualment Llíber
supera en un 50% la quota anual que té assignada. Sent optimistes, la nova urbanització duplicarà el consum actual, provocant un enorme desequilibri entre l'aigua consumida i l'atorgada, posant en greu perill el sistema de subministrament hídric de tota la vall. Segons la memòria de sostenibilitat econòmica del propi projecte, es preveu que moltes de les noves vivendes tinguin la consideració de segona residència, creant una població estacional similar a la de les àrees costaneres. La Marina Alta és una de les comarques valencianes amb major taxa de risc de pobresa. Un augment dels preus de l'habitatge podria dificultar encara més l'accés a la vivenda de la població local. Fomentar un model turístic com el de la costa implica increments generalitzats en els preus dels productes i dels serveis, des d'anar al supermercat fins a prendre't un cafè. Aquesta dinàmica podria tenir repercussions negatives per a la comunitat local, afectant la seva capacitat de fer front als costos de vida. L'increment sobtat de població també agreujaria problemes importants en serveis essencials com la sanitat, l'educació o la gestió de residus. El sistema sanitari ja està sotmès a llargues llistes d'esperes, totalment col·lapsat. Les infraestructures educatives del municipi no tenen capacitat per absorbir tot aquest gran flux poblacional i la gestió dels residus ni tan sols s'ha abordat. Una macrourbanització allunyada del nucli urbà només beneficia econòmicament a les grans empreses constructores. En canvi, es multiplicaran les despeses de manteniment que haurà d'assumir l'Ajuntament de Llíber via impostos als seus habitants pel manteniment i prestació de serveis, com ara carrers, enllumenat, condicions d'aigua i serveis bàsics, transport o prevenció d'incendis forestals. La cultura autòctona i la bellesa és el gran valor dels nostres pobles. Desficacis com aquesta macrourbanització suposen una amenaça directa a la bellesa natural, l'harmonia, l'encant i la cohesió de tota la vall. És important aprendre de les experiències passades per no replicar els mateixos errors en un macropai com el de Llíber, amb irregularitats administratives d'un tamany desproporcionat i allunyat del nucli urbà. Una ferida tremenda al paisatge que no té garantits ni l'abastiment d'aigua ni l'evacuació d'aigües residuals i que accentuarà els problemes de gentrificació a la vall i d'accés als serveis públics bàsics. Ai, ara és el moment d'alçar la teua veu. Ara és el moment de dir no a les barbaritats urbanístiques. Ara és el moment de defensar la qualitat de vida als nostres pobles. Ara és el moment de frenar la destrucció del paisatge pels interessos econòmics d'una minoria. Ara és el moment d'exigir transparència als ajuntaments. Ara és el moment que assumisques la teua responsabilitat individual. Ara és el moment.